en el Monestir de Pedralbes estem participant en una acció mundial que és el Worldwide Knitting Public Day, que és el Dia Mundial de Teixir, fent punt, mitja i ganxet en públic per una causa justa. En aquest cas, nosaltres simbolitzem l'acció en les reixes per conscienciar i donar visibilitat a les dones que encara necessiten més llibertat en el món. Pues lo echamos, ¿sí? Es bastante.